Bona tarda, gracienques. Bona tarda, europeistes. Veïns, veïnes, autoritats, representants de les entitats culturals, socials i esportives, representants de la veïna ciutat de Barcelona, és un orgull per a l'Andrea i per a mi ser els pregons de la Festa Major de Gràcia. Per a mi és la segona vegada que en aquesta plaça us dedico paraules de graciencs en un pregó, donat que ja vaig tenir l'honor de ser el pregoner de la dolça festa de Sant Medir. No obstant, tant l'Andrea com jo estem acostumats a parlar-vos des d'aquest balcó perquè, per sort, els èxits del Club Esportiu Europa en els seus primers equips, tant masculí com femení, ens han fet venir més d'una vegada a compartir l'èxit amb tots vosaltres i la nostra fidel afició en els darrers anys. Esperem que la d'avui no sigui la darrera en què us puguem saludar des d'aquí dalt. L'Andrea ho tindrà una mica més difícil perquè ha decidit penjar les botes, però jo espero que la corda encara em doni una mica més de temps. Doncs sí, Àlex, jo m'he retirat, però i com m'he retirat? He tingut el privilegi de fer-ho com a capitana de l'equip del meu cor i de la meva vila d'adopció. Quan em pregunten, dic que sóc de Linyola i de Gràcia. Aquí m'heu fet sentir que és casa meva. Com us deia, capitana d'un equip que, en aquestes darreres temporades, ha fet història. Hem guanyat una lliga i hem signat 2 ascensos consecutius. Ens hem situat al segon esglaó del futbol professional femení. I fins i tot tenim a l'equip una jugadora internacional, la Fati. La tenim aquí baix, a la Fati. Gràcies per acompanyar-nos. La Fati, aquest estiu, ha estat convocada pel Mundial femení d'Austràlia i Nova Zelanda amb la selecció del Marroc. Felicitats, Fati! Ets un orgull per tot l'equip. Sembla molt senzill dir tot això, però en una ciutat i un país on només uns colors semblen ser l'única bandera de l'esport, l'Europa ha aconseguit amb gestes esportives i també gràcies als seus valors i la seva forma de ser, generar orgull de pertinença. Un orgull de pertinença que ha esclatat tot just aquest estiu. A dia d'avui hem augmentat centenars i centenars de socis fins a doblar la nostra massa social. Un fet que aprofitem per agrair-vos a tots aquells que heu fet entrar a les vostres venes la sang escapolada. Al pregó que vaig fer per Sant Medir us vaig dir que molts us preguntaríeu què hi fa un futbolista fent un pregó cultural. Un temps després hem vingut aquí a fer-ho no només un futbolista, sinó 2. Alguna cosa està canviant, també en l'àmbit cultural. L'Europa no és un club de futbol qualsevol. És un club que ha vetllat i treballa per transcendir més enllà de la pilota i sempre de la mà de valors culturals, socials i d'humanitat. De fet, som el primer club del país que ha adoptat en els seus estatuts una declaració de valors contraris al racisme, al feixisme, al masclisme, l'homofòbia i el bullying. I és que l'Europa és com la seva massa social i la ciutadania vol, i a més defensa el feminisme com cal. Ara segueixo. Estava penjant la bandera. Un feminisme que les jugadores hem pogut comprovar en la pròpia pell. La nostra gent ens empenta a créixer cada dia més i les jugadores ens sentim orgulloses d'haver tingut aquesta passada temporada entrades de fins a 1.650 persones, una assistència de públic superior a la mitjana de la primera divisió professional femenina. A l'Europa se l'ha conegut a Gràcia, a Barcelona i arreu per les seves gestes i la història acumulada durant 115 anys de vida. Qui sap si serem les dones les que escriurem les properes pàgines brillant durant els propers 115. Però, Àlex, què et sembla si deixem de fer publicitat encoberta de l'Europa durant una estona i ens centrem en el que hem vingut a fer, la festa major? Sí, perquè l'Europa té història, perquè si l'Europa té història, la nostra festa major no cal ni dir-ho. Ens agrada que les tradicions populars es mantinguin actives, vives, festives i molt especialment
de la gent i per la gent. Tenim una festa declarada d'interès nacional, però això també ha comportat en alguns moments de la història recent una situació un pèl descontrolada per la massificació i les queixes veïnals. En els darrers temps, la situació ha agafat un nou gir que l'està retornant a l'essència, a les arrels, a la seva gent, als veïns, i també a tots aquells de fora que la volen viure amb harmonia, germanor i respectant els governits i la convivència. Ens agradaria que aquestes fossin unes festes recordades per aquests valors i estem segurs que així serà. Exacte. Us animem a participar de tantes activitats programades com pugueu gaudir, de fer carrer, de visitar places, de compartir amb el veïnat. Veniu a riure, a observar, a fotografiar, a menjar, a beure, però amb moderació, que ja som grandets i ens coneixem. Segurament convindreu amb mi que, d'un temps cap aquí, la globalització ens ha dut a una certa estandardització de tot. Sembla que res tingui essència pròpia, essència local, essència singular. Procurem que aquesta festa, la d'enguany i totes les que estan per venir, mantinguin aquest to gracienc, aquesta forma de fer tan nostra, aquesta singularitat i aquests valors que la fan tan diferent, tan pròpia i tan especial. Graciencs, gracienques, visqueu la festa com mereix. I què coi, deixeu-me treure la meva part de linyola, visqueu-la en català. També vull remarcar que un any més diem prou a les violències masclistes i LGTBI-fòbiques. Volem unes festes lliures d'agressions, perquè ni el masclisme, ni el racisme, ni el feixisme són benvinguts a la Vila de Gràcia. Feminisme i autodefensa col·lectiva. Als futbolistes ens agrada anar per feina, posar la pilota allà on toca i rematar la barraca. És per això que aquí acaba el nostre pregó, que la festa ja vol començar. L'Andrea i jo, com humils però orgullosos capitans del Club Esportiu Europa, us desitgem que passeu una bona festa major, us convidem a sumar-vos a la nostra família i fer del nostre club encara més el club de tots els graciencs i us encoratgem, els veïns i veïnes guarnidors, a no defallir en mantenir viva aquesta única tradició que ens fa tan singulars. Graciencs, gracienques, visca Gràcia i visca la festa major!